Yo soy Amparo Pons, bibliotecaria del ENDO, del Museo Valencià de Etnología, y esta semana os voy a recomendar este libro, que es diu Estitelles al País Valencià, de Jaume Lloret i Esquerdo. Pero ¿sabeu qué? Que he cridat a una amiga meua, molt, pero que molt especial, que es diu María, porque vull que ella pues parle més d'este llibre. Així que María, quan vulguis, vinga, conta'ns. Bon dia, Amparo. Moltes gràcies per cridar-me per a presentar aquest llibre tan interessant. María, ¿puc fer-ho jo? Butoni, no sé si tu... Perfa, María, Butoni ho fa molt bé. Està bé, amor. El Butoni farà la presentació del llibre Estitelles del País Valencià. Gràcies, María, gràcies. En aquest llibre él fa un recorregut. ¡Está chichudo! No, Butoni. ¿Eh? Exhaustivo. ¡Ah, executivo! No, Butoni. Exhaustivo. Mira, dilo a las teues paraules. Va. El libre mola molt. Molt bé, moltes gràcies, Butoni. De res. Ai, mare meua. Val, em tocarà fer-ho a mi. Aquí sí, fa un recorregut. María! Què passa, Bogotà? Es que salimos nosotros en el libro. Estamos en la página 361. Sí, ya lo sé, Bogotá. Sale el Butoni, l'home del sac, l'home dels nassos, con un tio con una guitarra. Sí, és que estan andant i Miquel presentant un altre llibre. Però, Bogotà, ara estem fent la presentació d'aquest llibre. Així que, deixant-ho al favor. Vale, de acuerdo. I de paso, voy a cambiarme los calzoncillos. Perdoneu. Jaume Lloret va escriure aquest llibre amb molta cura. Fent un recorregut per l'història de Estitelles del País Valencià, des dels orígens fins a l'actualitat. S'expliquen tots els gèneres, tècniques i formes d'expressió que ha tingut aquest art dramàtic al llarg del temps. També hi apareixen els principals protagonistes que han fet arrelar a la nostra terra aquest art mil·lenari, popular i universal. Ai, crec que s'ha quedat prou bé. Moltes gràcies, Amparo. Adeu. Què? Què em digueu? Quins col·laboradors més bons m'he trobat per a recomanar-vos aquest llibre? La Bogotà i el Butoni. I la mateixa Maria, la xiqueta més valenta de tot el món. Quina sort que tinc de poder comptar amb els mostres de la companyia Disparatario, que sempre diuen que sí. Gràcies. Lorena, gràcies, Disparatario, per formar part de la Biblioteca del Museu Valencià d'Etnologia. I si no res, veiem, que quan passa estiu tenim a la tardor l'espanta la por i traurem tots els monstres a passejar. Una abraçada ben forta des de l'Etnologia.